Amascat posa a la teva disposició dos mètodes per pujar productes. Pots fer-ho a través d'un Excel o pots fer-ho a través de la plataforma. En aquest vídeo veurem com es puja un producte des de la plataforma. Per començar a pujar els nostres productes, primer ens situem sobre la pestanya de la nostra botiga i a continuació sobre la pestanya de productes. En aquest apartat sempre veurem un llistat de tots els nostres productes. Més endavant veurem en què consisteixen totes aquestes funcions. Comencem a pujar els nostres productes clicant al botó Afegir producte. Com podem observar, la creació d'un producte consta de 4 passos. Primer tenim informació bàsica, logística, preu i estoc i imatges. I en els següents dos apartats tenim la previsualització i repassar i desar, en el que haurem de comprovar que les dades introduïdes estan correctes. Comencem per al primer apartat, anomenat informació bàsica. Abans de començar a introduir el nostre producte, hem d'especificar en quin idioma ho estem fent. En aquest cas, ho farem en català. Si ens desplacem, podem observar que a l'esquerra tenim les famílies. Des d'aquí podrem escollir la família del nostre producte. Per aquest exemple, pujarem unes sabates de diferents talles i colors. Primer, escollim la família del nostre producte. En aquest cas, seria moda. A continuació, a la part dreta, tenim més informació bàsica sobre el nostre producte. Com podem veure, tenim el títol, descripció, categoria, IVA i ID del producte. Anem a omplir aquestes dades. A continuació, anem a especificar la categoria del nostre producte. Fem clic sobre el desplegable i en aquest cas serien unes sabates d'home. Com podem veure, se'ns ha desplegat la subcategoria i podrem escollir la subcategoria del nostre producte. En aquest cas, serien unes sabates per fer esport. En funció de la nostra subcategoria, com podem veure, tenim atributs i també tenim variants. Comencem per als atributs. Els atributs no són obligatoris, però recomanem omplir-los ja que dona més detalls sobre el teu producte. Fem clic sobre Afegir atribut i com podem veure podem triar entre marca, material o estil. A continuació, especificarem el tipus de variants disponibles del nostre producte. Si no en tenim, no cal completar-ho. Fem clic sobre Afegir variant i aquí podrem especificar que tenim diferents talles o també diferents talles i colors. Després hem d'indicar l'IVA del producte. Finalment hem de crear la ID del producte. Recordem que la ID ha de ser un codi alfanumèric de 5 a 20 caràcters. Quan ja estiguem d'introduir totes les dades, ja podem procedir al següent pas. Ens trobem amb l'apartat de logística. Aquí haurem d'especificar les dades de transport del nostre producte. Com podem veure, tenim 3 selectors: enviament a través d'Amascat, enviament propi i recollim botiga. Si volem que el nostre producte l'enviï a Amascat, simplement activem el selector. Si el producte el volem enviar nosaltres, clicaríem enviament propi. En aquest cas està desactivat perquè al crear la botiga no hem especificat un enviament propi. I per acabar tenim recollint botiga. Activant aquest selector donaríem permís a que els usuaris puguin venir a buscar el producte a l'establiment. A continuació haurem d'especificar si el producte és públic a la plataforma o no. En aquest cas volem que sigui visible. I finalment haurem d'especificar si és un producte premium o no. Per aquest exemple ho deixarem en no. Ja podem accedir al següent pas. Ens trobem amb l'apartat de preu i estoc. En aquest apartat haurem de definir el preu, l'estoc, les dades del paquet, com també les diferents variants disponibles del producte. Si el producte és únic, només caldria afegir una única variant. Primer de tot, hem d'especificar quina és l'unitat de mesura del nostre producte. Podem escollir entre diverses opcions. En aquest cas, el preu és per unitat. Ara procedim a afegir diferents variants. En aquest cas, afegirem diferents talles i colors del nostre producte. Com podem observar, aquí haurem d'introduir les dades essencials del producte. El color, la talla, preu, podem indicar un descompte si ho desitgem, les seves existències, el tamany del producte i el pes, i el tamany del paquet amb el seu pes. Finalment, haurem d'introduir un codi de barres si en tenim i un codi SKU obligatori. Recordem que el codi SKU ha de ser un codi de 5 a 20 caràcters alfanumèric. Quan ja estiguem d'introduir les dades de la variant, simplement guardem.
I ara podem procedir a afegir més variants si en tenim. En aquest cas, jo afegiré més colors i més talles. Com podem veure, al tornar a clicar sobre afegir variant, ens llegeix les dades anteriors. Simplement haurem de canviar les dades que desitgem, ja sigui color i talla, preu, estoc o l'escu. Podem afegir tantes variants com desitgem. Una vegada estiguem d'afegir totes les nostres variants, ja podem accedir al següent pas. I per acabar, ens trobem en l'apartat de les imatges. En aquest apartat haurem d'introduir les fotografies del nostre producte. En el cas d'un producte únic, podem introduir fins a 5 fotografies, però si és un producte amb variants, podem introduir 3 fotografies genèriques més una fotografia per cada variant. Si tinguéssim un producte amb 10 variants, podríem introduir fins a 13 fotografies. És obligatori introduir com a mínim una imatge principal i una imatge per cada variant. Ara que ja hem especificat les imatges del nostre producte, ja podem accedir al següent pas. Ara ens trobem amb la previsualització del producte. En aquest apartat ens podem fer una idea de com es veurà el nostre producte a la plataforma. Com podem veure, s'han pujat les nostres variants correctament. Podem clicar per comprovar que tot estigui bé. També és important el fet del descompte. Com que hem indicat un descompte, ara el preu final és de 24,45 en lloc de 24,95. Si estem d'acord, ja podem procedir al següent apartat. Finalment, ens trobem amb l'apartat de repassar i desar. En aquest apartat haurem de repassar tots els detalls de les nostres variants i si estem d'acord ja podem guardar. En cas de que vulguem editar qualsevol cosa, sempre podem tornar enrere. Una vegada cliquem el botó de guardar, el nostre producte s'envia a validació. El producte no es podrà tornar a editar fins que estigui validat. A la pestanya de productes podrem comprovar l'estat del nostre producte. Com podem observar, el producte que acabem de penjar està pendent de validació. Per tant, si cliquem a sobre, no el podem editar fins que estigui validat. Si desitgem editar un producte que ja estigui validat, simplement cliquem a sobre i procedim a fer els canvis que vulguem. En el cas de que el nostre producte no es validés, l'estat canviaria a error de validació. Per saber per quina raó no s'ha validat el producte, simplement cliquem a sobre. Com podem veure, tenim un error al camp descripció curta. El motiu és que no conté una definició adequada del producte. Per tant, hauríem de canviar la descripció i tornar a enviar el producte a validació. Des de la part superior també podem fer accions massives. Aquestes accions són eliminar, despublicar o publicar els nostres productes. Per exemple, vull despublicar tots els meus productes perquè me'n vaig de vacances. O els vull eliminar perquè ara tindré una col·lecció nova. També tenim un cercador molt útil per si tenim una gran quantitat de productes. Des d'aquí podem cercar entre tots els productes que hagin pujat. Finalment, ens trobem amb el control d'estoc. Des d'aquí podem canviar l'estocatge dels nostres productes. Com podem veure, aquí tenim tots els productes amb totes les nostres variants. Si cliquem sobre alguna variant, podem editar el preu, el descompte o les existències. Abans de que la plataforma es posi en marxa, també podràs fer-ho en format Excel. Podràs descarregar-te els teus productes actuals i podràs pujar-lo de nou amb l'estocatge actualitzat. I així és com es pujaria un producte des de la plataforma. Si vols veure com es faria a través de l'Excel o vols veure altres configuracions, consulta la guia del venedor que la trobaràs a la descripció.